Dani Cortijo, moltes gràcies per ser aquí. Benvingut en aquest Connexió 2014, que anem estrenant nous espais, ja ho hem anat explicant als espectadors. Els dilluns, què farem? Doncs el que farem serà bàsicament fer una espècie de passejada per la història de Barcelona a través de històries conegudes o històries una mica també desconegudes, llocs que normalment no hi accedim, coses d'aquestes. Clar, el que deia una mica abans de la publicitat, no més enllà de les façanes, dels carrers, què hi ha, no? Doncs bé, per on començarem? Doncs començarem per una sorpresa que fa molt de temps que tenia ganes d'explicar al blog i he esperat un moment com aquest per explicar-ho, que és un lloc que poca gent coneix. És a l'Avinguda Tibidabo, segur que tots hem anat alguna vegada, és on està el tramvia blau. És un dels llocs mítics on a principis del segle XX la burgesia exposava la seva riquesa, el seu gust estètic, triant sobretot arquitectes bons que els hi fessin la façana. Doncs en aquesta avinguda Tibidabo hi ha el número 17, un edifici que és de la Mútua Universal, és una asseguradora, que en principi és un edifici molt maco, de Sagnier del 1926, que el podem veure aquí a les imatges. És aquest, podem dir-ne Palauet? Sí, jo li diria Palauet. Sí, no? A part que és molt maco, clar, tu vas per aquest carrer i tots són molt macos, però aquest té un secret en concret, i s'amaga sota terra. Ai, carai. I el que té és un refugi antiaeri de la Guerra Civil, però no qualsevol, sinó que era el refugi antiaeri del consolat de la Unió Soviètica durant la Guerra Civil. I està gairebé intacte i aturat en el temps. I ens el podràs ensenyar? Sí. Carai. Darrere d'aquesta façana, que era aquest edifici en si tenia una mica d'història, no? Era l'edifici del doctor Andreu. Del doctor Andreu. Sí, el de les pastilles del doctor Andreu. Exacte. I el que veiem aquí, veiem aquella porta blindada, aquesta molt forta de ferro colat. Hem de pensar que això havia d'aguantar, tenia 40 centímetres de gruix les parets pels bombardejos. Era un objectiu militar principal, perquè clar, aquí hi havia el govern soviètic i era la gent que recolzava els republicans en aquell moment. Té un grup electrogen propi, o sigui que podia generar la seva pròpia electricitat com un motor a part, diguéssim, per si s'anava la llum, etc. I tenia dormitoris, tenia latrina, etc. Tot equipat per poder ser dins del búnquer i sobreviure, no? Clar, però hem de pensar que és el búnquer de la Unió Soviètica, i la Unió Soviètica en aquell moment està en un procés una mica complicat, és l'època de l'estalinisme, i és un procés en el qual Stalin vol controlar absolutament tot el que fa, i veiem el búnquer, no? Té una sortida d'emergència, aquí veiem les escales per pujar i tot, és una cosa molt secreta, diguéssim. Però que s'ha respectat? Sí, gairebé està igual. No sé si intacte, però vaja, així ho sembla, no? Sí, fins i tot queden les antigues, diguéssim, emblemes, etc., de quan això era el consolat soviètic. Per exemple, sabem que es conserva un vestíbul en el qual van anar-hi fa un temps per un programa de BTV, Huerta Esclaveria i Permanyer, que són dels grans historiadors, dels grans estudiosos d'aquest període, i queda fins i tot la placa de quan això era el consolat soviètic, que posen diferents idiomes, consolat de la URSS, ambaixada de la Unió de Repúbliques Socialistes Soviètiques, i o sigui, externament encara queda això. Sí que sé que això s'ha conservat gràcies a una persona, que és el senyor Ferran Duran, que treballa a Mútua Universal, i s'ha encarregat sobretot que allò es preservés, d'intentar-ho ensenyar, etc. Però ara mateix és molt difícil accedir-hi, perquè es veu que estan en obres, no és un lloc que es visiti cada 2x3, que tu puguis picar, escolta, puc veure el consolat. Clar, ja ha fet prou en mantenir-ho, però clar, l'empresa obrir-ho perquè s'hi puguin fer visites no ha de ser fàcil. Clar, tampoc és una cosa que, diguéssim, aporti un benefici directe, però sí que és veritat que de vegades per gent com aquest senyor que es conserven aquests llocs del patrimoni barceloní. Clar, que tenen l'interès en mantenir-ho i lluitar perquè es quedi allà. D'acord, doncs ens posem en context històric, no? Sí, a veure, tenim una ambaixada soviètica, això ho sabem, un consolat, estem a la Guerra Civil, però clar, per què està l'ambaixada aquí? Doncs aquí hi ha un historiador que es diu Josep Puigcec, que ha estudiat expressament per què van posar el consolat a Barcelona. I això ho ha estudiat anant als arxius secrets de la Unió Soviètica, o sigui que no és una especulació, sinó que ho ha vist per escrit. Es veu que a Barcelona el que teníem era un potent moviment anarquista, i ell, clar, ell volia controlar això, perquè a part a Stalin no li interessava que aquí hi hagués una revolució, perquè ell el que volia pactar amb anglesos, amb francesos, la intervenció a la Guerra Civil. Hem de pensar que la Guerra Civil va ser una mica desigual, l'ajut que van rebre. Per part dels feixistes, del bàndol nacional, que s'ha dit després, tant Hitler com Mussolini van prestar ajuda gratuïta, desinteressada, bueno, no tan desinteressada perquè va ser un camp de proves de cara a la Segona Guerra Mundial, però en canvi els republicans ho van tenir una mica més difícil. Les democràcies europees, tot i que aquí hi havia un govern escollit democràticament, que era un govern de centre-esquerra, no un govern radical, diguéssim, manava Esquerra Republicana aquí i a Espanya manava Izquierda Republicana, que no era el mateix partit, però serien socialdemòcrates, diguéssim, doncs van quedar totalment abandonats. Per tant, gairebé ningú els va donar ajuda. A part de per exemple,
Mèxic, que va tenir un paper molt important, o per exemple Txecoslovàquia, però molt important a nivell de suport psicològic, diguéssim, però portant Winchesters de l'època de Pancho Villa. Però així potències com anglesos i francesos van decidir no intervenir i es van quedar una mica sols ante el peligro. I com mentrestant estan intervenint els altres, doncs al final es van quedar amb l'ajuda de la Unió Soviètica. La Unió Soviètica va donar una ajuda, però per una altra banda no li interessava, com dèiem, muntar aquesta revolució aquí. Per tant, el que va fer va ser, primer, el material me'l cobraré, se'n van dur les reserves d'or del Banc d'Espanya, això que se li diu... Aquí veia bé l'interès. El oro de Moscou, que se li diu. Sí. I després, per altra banda, el que va voler és controlar aquesta situació política. Per això, després, amb el pas del temps, hi haurà dintre el bàndol republicà uns quants problemes ideològics, diguéssim, entre els que volien fer la revolució i volien fer la guerra. Clar, la qüestió és com desembarques a Barcelona, diguéssim, amb el peu fort. Doncs va triar un personatge que, si l'anomenes normalment no sap qui és, que és Vladimir Antonov Ovseyenko, que el veiem aquí a les imatges. Carai, que ràpid que ho dius, això, eh? Vladimir què? Antonov Ovseyenko. Caram. Que el veiem aquí amb el típic gorro de bolxevic. Aquest senyor va ser l'home que va capitanejar la sala al Palau d'Hivern a la Revolució d'Octubre del 1917. Clar, aleshores és tot un símbol. És com un dels... Seria com el Messi del futbol una persona molt important a la Revolució Russa. Aquest senyor, què passa? Que quan mor Lenin, clar, es barallen Stalin i Trotsky. Aquest senyor estava a favor de Trotsky en un moment. Però, clar, se suposa que Stalin li ha oblidat, li ha perdonat, perquè ell ja li ha jurat la seva fidelitat, etc., i el porta de cònsol a Barcelona. Hi ha un moment en el qual, d'una habitació de l'Hotel Majestic, el consolat passa ja directament en aquest edifici que nosaltres coneixem. I durant molt de temps, clar, hi havia una part de la població que s'enlluerna en aquest país que han creat, que és el país de la Unió Soviètica. Aquí, per exemple, veiem unes imatges, que és la plaça Catalunya, en l'aniversari de la Unió Soviètica. Veiem, això són imatges d'un documental que es diu Operació Nikolai, que van fer precisament parlant d'aquest procés d'arribada de l'estalinisme a Catalunya. Aquí el veiem amb el president, el senyor que hi havia a l'esquerra, Antonov Ovseyenko. Per tant, homenatjant tota la imatgeria i tota la ideologia un país, soviètica. una república que s'havia deixat totalment abandonada i qui donava suport en aquest moment era la Unió Soviètica. Aquí tenim dos senyors, aquest d'aquí és Antonov Ovseyenko i aquell que hi havia més a l'esquerra és Andreu Nin, s'havien conegut a la Revolució Russa, perquè Andreu Nin, que era un polític català que formava part del POM, que era un partit que eren comunistes però eren antistalinistes, havia estat cap de la Internacional Sindical Roja. Per tant, ells es coneixien, però es veu que Antonov Ovseyenko en aquell moment va voler fer veure que no el coneixia. Després ja sabem per què era. Perquè, clar, s'havia d'apartar de tothom que critiqués Stalin. Aleshores, aquest senyor que va tenir tanta importància en aquell moment, aquí el veiem, rebent el primer vaixell que va venir amb ajuda soviètica a Barcelona, doncs, al final, diguéssim que semblava que se li havia perdonat tot aquest passat de crítica a Stalin, però resulta que no va ser així. Això ja ho veurem al final. Qui va patir, per exemple, aquest procés d'arribada de Stalin, com Stalin, una de les coses que tenia era, si jo us ajudo aquí, políticament us heu d'organitzar com vulgueu. En el moment en què hi ha la CNT i el POM per una banda, que són uns partits que volen fer la revolució i la guerra per una banda, i per l'altra quedarà el govern, Esquerra Republicana, etc., i el PSUV, que és el partit oficialista, però soviètic, doncs en aquest moment el que farà serà decantar la balança per aquesta opció. Guanyem la guerra i la resta ho perdem. Com a curiositat, abans hem parlat de la plaça Catalunya, on es feia l'homenatge. Aquest edifici de la plaça Catalunya ara mateix és l'edifici on hi ha l'Apple Store, que és un edifici molt conegut, i tenim imatges antigues de com era i veurem que és molt diferent en aquell moment que no pas ara. Comparem, doncs, l'edifici... Veiem Partit Socialista Unificat de Catalunya, hi ha Lenin, hi ha Stalin aquí, tots els cartells, aquí estaria l'Apple Store ara mateix, és on feien cua per comprar-se l'iPhone, i una cosa molt curiosa, sobretot per aquests dies, és què hi havia al terrat en aquell moment. Que en aquell terrat van fer-hi una fotografia d'una senyora que va morir fa poc, que es deia... Aquest dia s'ha recordat. Sí, la Marina Genestà, que va ser una senyora que és la típica fotografia que surt amb tota la plaça Catalunya de fons. Aquí veuríem la catedral, l'edifici de la Telefònica, aquí a l'esquerra tindríem l'actual Corte Inglés, que és una senyora que ha mort fa poc. Sí, una fotografia del 36, si no recordo malament, que ha esdevingut una icona, no? Sí, estan muntant la secció i ens ha sortit precisament que s'ha mort aquesta senyora. Però bé, una de les víctimes col·laterals, diguéssim, d'aquest xoc entre posicions ideològiques de la República serà precisament el POM, que era aquell partit que eren comunistes però criticaven obertament Stalin i, a més, s'hi deixaven a gust, no es tallaven un pèl. El màxim líder era precisament Andreu Nin. I Andreu Nin se sap que a la Rambla hi ha un hotel, actualment, que és l'hotel Rivoli Rambla. Aquest senyor estava en aquest edifici que era el comissariat de dones del seu partit.
Doncs bé, si anem actualment en aquella zona, el que veurem és que hi ha a l'actual hotel, que és l'hotel Rivoli Rambla, una placa en una banda on ens explica què li va passar a Andreu Nin. Resulta que està reunit aquí dins, en aquest edifici, i en algun moment doncs, van venir uns agents soviètics a buscar-lo. En principi per jutjar-lo, perquè clar, hi havia hagut el maig del 37, hi havia hagut enfrontaments armats entre republicans al carrer, i com explica aquesta placa, diu que aquest va ser l'últim lloc on el va veure. D'aquí va pujar a un cotxe, se'l van endur, ningú sap on, és bastant probable que se l'enduguessin al consolat soviètic, i d'aquí va desaparèixer. I les últimes investigacions, entre ells de l'historiador Pelai Pagès, el que diuen és que el van estar torturant per Alcalá de Henares, es va negar a firmar una inculpació, perquè el que feien era bàsicament torturant fins que tu deies que eres culpable i eres un espia, el havien acusat de ser espies franquistes, i segurament se'ls va escapar de les mans i es va morir. Diguéssim, ostres, això és el que va passar amb ell, però amb el cònsol soviètic també li va passar exactament el mateix. Clar, perquè has dit que finalment el fet de que hagués anat contra d'ell amb Trotkin no li van acabar de perdonar. No, més que això, que a part, quan va arribar aquí, va veure que el moviment anarquista era tan fort que va dir, home, no podem ignorar aquest moviment. I això era precisament el que volia contrarrestar Stalin. Per tant, no li va perdonar això, el van avisar que vinguis a la Unió Soviètica, que et condecorarem, i després aquest senyor va desaparèixer. A més, enganyant-lo. Vine que et condecorarem. Vine que et condecorarem. El seu fill, de fet, que li van matar tant el pare com la mare, que també es diu Antonov Ovchenko, de cognoms, va estar investigant la mort del seu pare. Aquest home, l'últim que se sap és que quan el van posar en una cel·la i quan va sortir de la cel·la, les paraules que va dir és jo me'n vaig, i va donar, aquest és el seu fill, va donar la seva jaqueta i les seves sabates i va anar descalç a enfrontar la seva mort i sense jaqueta, com perquè l'aprofitessin sense tacar de sang als altres, cosa que li dona un toc encara més... És un període, diguéssim, fosc, que quan ha caigut la Unió Soviètica i s'han tret els arxius, doncs són aquestes petites coses que comencen a sortir d'aquella cosa que semblava tan magnífica, doncs el que ens surt ara. Caram, doncs no tornarem a mirar aquests edificis de la mateixa manera a partir d'ara, sabent tota aquesta pàtina històrica que hi ha. Dani, moltes gràcies. La setmana que ve, el dilluns, continuem, no sé, abordant algun altre episodi. No avancem res, sorpresa. Gràcies. Vinga, gràcies.